Experiències, continuem amb més experiències i podem veure. Primer ahir tenim el nostre projecte, això serà la falla gran. Segurament no serà així, però nosaltres sempre juguem al despiste. Això és un poc la representació de lo que serà la nostra falla, ho presentàvem l'altre dia. I bueno, deixem ahir un poquitiu per a mirar i després si voleu podem parlar. Anem amb més experiències, ràpid. Me sap tallar a la gent, però vosaltres sabreu. Jo si voleu vos dic el temps que teniu, però si no, continuem i sense més. Ara, un altre activista, una persona, diu que és molt activista, m'ho ha dit, m'ho va confessar, és portaveu i coordinador d'Amnistia, és Pau Vares i ve a contar-nos alguna coseta més. Moltes gràcies. Vale. Bueno, jo soc Pau Vares i jo soc activista en Amnistia Internacional. Duc ja molts anys treballant en Amnistia Internacional. No és el meu treball, jo soc professor universitari damunt en enginyeria aeroespacial, que no té res a veure, però fa 6 anys que vaig decidir que les injustícies que passen al món també són cosa meua, no? Tenim que fer alguna cosa per canviar això. I me van dir de vindre així, de parlar d'algun cas en el que treballem i vam parlar també la temàtica de primer-tercer món. Llavors, quan vaig escoltar el primer-tercer món, hi ha dues coses que em venen al cap. La primera, pobrea, d'alguna manera, i sobretot pobrea com a causa estructural, és a dir, no pensem que la pobrea és una cosa que naix genèticament de cada persona, és una qüestió que se crea, són lluites de poder i els grups de persones ens juntem entre nosaltres i tractem d'imposar el nostre poder. Pot ser en un passaport, pot ser en un tipus de color de pell, pot ser en un gènere, però al final imposem el nostre poder en grups de poder. I això ho perpetuem. L'única manera de solucionar això, una de les solucions, han sigut els drets humans, entre altres, però tractem de permetre això. Però tots aquests trets fan que la pobrea es creen algunes persones que no són culpables de res, sinó de tota aquesta societat. Per trencar aquestes característiques i trets de poder, algunes persones sí que lluiten i combaten això. I això és la segona característica que em va vindre a mi entre primer i tercer món. I és que les persones que combaten això en llocs pocs poblats o en llocs més exteriors, quan ho combaten, de sobte es passen conseqüències, a vegades són empresonades, a vegades amenaçades de morts, a vegades desaparegudes, moltes assassinades. Les dones, n'hi ha moltes dones en aquesta lluita, moltes dones són violades sexualment. Una vegada Pilar Rueda, en Colòmbia, comentava que era delegada defensora de la niñez i de la dona en Colòmbia, i comentava que les dones, els homes prefereixen matar-los, però les dones, com se converteixen en màrtirs, prefereixen violar-les sexualment perquè les anulen completament. Tots aquests casos succeeixen, i damunt jo he vist molts casos similars de persones defensores que han vingut així, i el que comenten és, n'hi ha persones altes, baixetes, d'esquerres, de dretes, políticament parlant, de tots els tipus. Però una cosa sí que tenen en comú totes elles, i és que pensaven que això no es podria passar a ells o a elles. És a dir, nosaltres pensem que estem visquent una situació confortable, que estem en un lloc agradable, però arriba un moment on passa una injustícia. Arriba no sé qui i fa que la teua situació siga insostenible. N'hi ha persones que s'alcen en contra d'això i llavors n'hi ha víctimes que de sobte viuen una situació insostenible. Però tots pensem que això no ens passa a nosaltres. I quan li passa a aquestes persones, a vegades s'amaga. Un dels intents d'Amnistia Internacional és traure a la llum aquests casos, denunciar això i que els estats facin alguna cosa per solucionar. El cas que he llegit és un cas prou recent i és sobre Raramuri. És una tribu que és indígena i que està en Mèxic, però crec que representa un poquet els trets que estem parlant de primer i tercer món. Raramuri, si busqueu, significa de los pies ligeros, la traducció literal, i si us busqueu és possible que es conegueu perquè estan característics perquè tenen uns grans corredors, perquè allà estan acostumats a caminar 10-15 quilòmetres i a pesar de no tindre cap tipus de recursos, són molt bons corredors. Han guanyat grans maratons en sandàlies i a pesar de no tindre mitjans econòmics, de fet, hi ha una anècdota que en 1929 van representar a Mèxic i quan van acabar la marató van dir esto ya está, van quedar molt emoció, però esto ya está, perquè solen fer ultrarrails de 50-100 quilòmetres sense cap tipus de problema. Però el cas que volia parlar concretament no és d'una d'aquestes persones corredores que a vegades són molt conegudes, sinó de Julián Carrillo. Quan parlem d'herois, moltes vegades pensem en Batman,
Aquest és Julián. Moltes vegades, quan pensem en superherois, el que pensem és en Batman, gent que colpeja l'enemic, que fa mal bé a alguna persona que s'enemiga, però moltes vegades per a mi els superherois són com Julián, persones que no busquen el mal cap a l'altra persona, sinó simplement defendre la seva població. Moltes vegades per això arrisquen la seva vida. De fet, en molts casos, en estos, per exemple, Julián és home, però en la majoria de casos són dones, perquè les dones moltes vegades protegeixen el seu entorn familiar quan l'home no està, i el que busca moltes vegades defendre l'entorn familiar és el que es veu sotmès a totes aquestes amenaces. En el cas de Julián Carrillo, esta és una foto que quan estava en l'entrevista en la que estava parlant amb el nostre company Rodrigo Salas i li contava la història. I en 1992 va començar a representar a la seva comunitat perquè van tindre certs incidents i la seva comunitat està composta de la tribu Raramuri, és un 90% dels indígens i concretament els indígens en la zona esta de la Serra Tarahumara representen un 40% de la població. L'altre 60% són persones que han arribat allí moltes vegades per a fer negoci. Entonces, s'enfronten moltes vegades a grans empreses que el que volen és fer negoci, empreses forestals, mineres, etc. I moltes vegades les comunitats l'únic que volen és viure en els seus recursos. Concretament, esta és una imatge de Julián Carrillo i esta és una altra imatge, crec que és esta. Esta és la imatge de la llibreta on tenia apuntat les persones que havien sigut assassinades de la seva família els últims 2 o 3 anys. Ell defenia els drets de la seva comunitat en principi en 1934 a 1957 van ser reconeguts els seus drets respecte a ell, però en 1992 van arribar i van dir, anem a veure qui viu així, anem a repartir ahí els terrenys. Entonces se van repartir els terrenys de nou, la majoria de les persones Raramuri se van quedar sense les persones indígenes, sense drets respecte d'explotació, i els drets van passar a altres persones que havien arribat ahí. De fet, una gran majoria d'aquestes persones que van agafar els drets d'aquestes propietats donava la casualitat que era una família que es deia Fortress i que damunt tenia molts interessos comercials en mines i en concessions al voltant. Varen protestar les decisions, però per protestar les decisions varen començar a patir amenaces de que no seguiren per aquest camí. Perquè, de fet, van haver condemnes a aquesta decisió de 1992 de canviar els drets i tot això va carregar diferents tipus d'amenaces i pressions cap a les persones que lideraven aquest moviment. Després, en 2007, van començar a donar permisos per a talar els boscos i se van també afrontar a això. I respecte a totes aquestes afrentes, n'hi ha moltes persones que van morir en el camí. I vaig a nombrar, he dut la llibreta principalment per els noms, perquè me pareix molt important recordar a aquestes persones i què representen i com van morir per a que no siguin simplement una línia més en totes aquestes coses. En agost de 2015 va morir Santiago Quiñonero Cruz, que era el cunyat de Julián Carrillo. En febrer de 2016 van matar al seu fill, a Víctor Carrillo, perquè ell era un dels principals i atacaven a la seva família. Van matar a trets en la seva residència. En abril de 2016, Elipidio Torres Molina, que era un company seu i que era l'actual comissari de la policia del grup indígena. En maig de 2016, Valentín Carrillo i Crescendo Molina, que eren exgovernadors indígenes de la zona. En juliol de 2016, Guadalupe Carrillo Polanco, que era el net de Julià. En desembre de 2016 van emprendre foc a la seva casa. Casualment van poder eixir i no va haver cap mort, però van emprendre tot el que tenien allí. En gener de 2017, Isidro Valdiguiño, que era una persona que estava al voltant i que tenia un premi Goldman, o sigui, havia estat premiat internacionalment, i que era un col·lectiu d'advocats que defendaven i que ajudaven a aquest tipus de casos. Va ser assassinat. En setembre de 2017, Alejandra Quiñonero Cerrillo, que era el seu cosí, també va estar assassinat. En desembre de 2017 van començar a rebre amenaces personals in situ quan estava en el governador, la seva pròpia casa, de 7 persones que n'hi havia davant. En juliol de 2018, Francisco Carrillero, que era el seu gènere, i en octubre de 2018, lamentablement, aquesta entrevista se va fer en setembre. De fet, l'investigador, que era Rodrigo Salas, que és un company que estava fent la investigació sobre aquest cas, va tindre que anar a un lloc perquè li van dir que no podia anar a la zona perquè possiblement era molt perillós, van tindre que reunir-se, ell va anar en cotxe, Julián va tindre que passar-se un dia sencer caminant per arribar a la zona, un mes després se'l va trobar en una manifestació, 2 setmanes després, en octubre de 2018, va ser assassinat. El que és important és que aquestes persones, que sí que són herois, quan no se li nombra, quan no se coneix, quan no se difon el seu cas, quan no se fa res, quan simplement anem al nostre dia i seguim anant al supermercat, etc i no fem cas omís, lamentablement les situacions d'injustícia continuen
i se demostra que assassinant-les, bueno, pues que és una manera de solventar el problema. Però bueno, com en Amnistia estem en contra d'aquestes coses, pues creem campanyes per difondre aquestes coses i perquè no passi. I exigim als estats que protegisquen aquestes persones i que no ho facin. Llavors van crear, per exemple, una campanya aprofitant que els Raramuri estan coneguts per les distàncies perquè la gent córrega, perquè els runners córreguen i facin quilòmetres per a conèixer el seu cas. I que pengen els seus quilòmetres i que fiquen això. Va tindre un prou reconeixement, tenim per allà algun vídeo, fique ràpidament. Tim Finz, que és el corredor, el campió d'Europa i del món de marató, va donar la imatge de la campanya, va ajudar i moltíssima gent va córrer per la campanya i bueno, ha sigut una campanya viral que s'ha recorregut més de 12.000 quilòmetres darrere d'ell. N'hi ha 2 persones detingudes per aquest cas i bueno, esperem que la solució se... exemples soles de les 207 persones que van ser assassinades en 2018, però en 2017 el càlcul van ser 207 persones simplement per defendre la terra. O sigui, és una de les causes més normals per assassinar aquestes persones que l'únic que volen és viure en el seu lloc i de fet el 60% de les 207 persones van ser en Amèrica Latina i un 25% en Filipines i la resta en total en 22 països. Això són els números més o menys, però per a saber que és una de les causes principals. Simplement era algun cas que volia mostrar-vos. En Amnistia tenim moltes més treballs, però almenys representatiu de què és el que fem i per què estem ahí.